La nit de la cultura d'Ascó arriba per celebrar la cultura en forma de premis amb els Premis Vila d'Ascó 2022. Aquests guardons contemplen la poesia amb el Premi Joan Perucho, els microrelats amb el Premi Sant Jordi de microrelats, la narrativa breu amb el Premi a Narrativa Breu de Sant Jordi, la novel·la amb el Premi Literari Vila d'Ascó i la fotografia amb el concurs de fotografia Vila d'Ascó. Portem des del 1989 fent actes culturals a Ascó, premis, els Vila d'Ascó, i per tant és un guardó ja en molta solera. Ens convertim a Ascó avui com a centre de la cultura de pràcticament totes les Terres de l'Ebre, en guardons enfocats sobretot a la literatura catalana. Més de 166 participants en totes les categories concursals, però només 15 persones premiades, on els principals han estat Josep Maria Ribes Serra en la categoria de microrelats, José Luis García Herrera en la categoria de poesia, Judit Lanceta Gil en narrativa breu per a joves, Clàudia Pellicer en la disciplina de novel·la i fotografia en blanc i negre per a Josep Aguirado i, finalment, en fotografia en color a Julio Charles Godia. Me fa una especial il·lusió haver guanyat aquest premi. A més, sempre és molt difícil, no?, treure una novel·la i quin és el camí que has de prendre quan ets una persona jove, no vinculada en el món de la cultura, per formació. Llavors, els concursos sempre són... Bueno, jo tenia això, fa molts anys que ho porto escrivint, i vaig dir, vinga, ja en soc aquí, a veure què passa. L'acte va tenir un fort component de reivindicació del sector LGTBIQ+, una actuació de dansa i la música de la cantant Cristina Vallribera amb cançons per cantar ningú.